Hola, jo em dic Maria i aquesta és la Laia i som a l'Institut Baix Montseny de Sant Celoni i us venim a explicar la por en parlar en públic i quines coses podem fer per evitar-la. A la vida hi ha moltes coses que ens fan por, com anar a un parc d'atraccions i pujar a la muntanya russa més alta. Aquests són exemples de pors que no es poden controlar, però la por de parlar en públic es pot treballar i que deixi de ser una por. Podem tenir por de parlar en públic en moltes ocasions, com una presentació a l'escola, en el teatre quan s'ha de fer una presentació davant dels pares o quan s'ha de llegir davant de tota la classe, entre molts altres exemples més. I no hauríem de tenir por, l'altra gent també són com nosaltres, però tot així és molt comú en les persones, però és una cosa que es pot treballar per deixar de tenir-la. I ara la meva companya Maria us ensenyarà mètodes per treballar i que desaparegui aquesta por. Una cosa que podem fer per perdre la por és respirar fons abans de començar. És un consell molt útil. També hem de tenir personalitat, ser nosaltres mateixos i treballar com s'agrada. Hem de tenir preparat això, vol dir que no improvisar i saber el que es vol dir. I l'últim consell que us donem és practicar. La clau és creure en tu mateix. I fins aquí els nostres consells. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adéu.